l'amic d'aquest formatge, amb Ramon, que tenia un formatge boníssim en aquestes imatges antigues, sembla que el formatge està més viu que mai en el Portell. Anem a veure-ho amb Berta, perquè volem tastar-ho, el gust tradicional de tota la vida, d'aquest formatge de cassoleta que estem fent allà artesanalment. Berta, com ho fem? Mira, Ferran, mira, estic prenent el sol. I tu diràs, però esta no té que fer formatge. Doncs mira, és que clar, és que la llet s'ha de quallar. El que està allà en la cassoleta. Tardeu un poc més en donar-me pas i me qualle jo, també posso dir, perquè fa calor, no, Berta? Mireu, això ja està, fa una basca, però este formatge serà fresquet en algun moment. De moment està quallant-se, jo crec que ja està al puntet, però anem a veure perquè això m'ho va ensenyar aquestes dos xiques que tenim així, que mireu quina estampa més bonica, en quin mas ben més bonico. Hola, Fina i Pilar! Això jo crec que ja està, mira, a veure, sí? Sí, molt bé, ara deixa-la ir damunt. A veure, xiques, vosaltres m'aneu ensenyant, ens aneu a ensenyar a tots com es fa este formatge fresquet. Però una cosa, Ferran, perquè aneu a al·lucinar, mireu què és el que fa el quall. En això qualleu. En això se colle. I això què és? Això és un cardo d'una carxofera, de les carxofes, però cardo. el que no és comestible. Sí. Clar, en la flor del cardo agarreu les floretes, mireu, les sequen, i això ho utilitzeu per a fer el quall. Sí, efectivament. De la forma més natural possible. Natural, total. Bueno, totalment. Jo això no ho sabia. I segur que molta gent en casa tampoc. Una cosa més que hem après, i ara no teniu tenim quallaet, què faríem? Xiques, dime, Maria. Una cosa, és que m'està desconcertant. Això que hi ha darrere és l'escut del Real Madrid. Això és del Madrid, perquè així som del Madrid. Què li has dit a Maria? El meu home és del Madrid. Mira, ahí està l'escut. Què li heu fet a Maria, Berta? Mira, hem de respectar a tots. És que clar, és que Maria... Visca el Portell, però això no, Sabíem que ho anaven a dir. Sí, jo el volia llevar, però està en tornillos i no puc llevar-lo. I clar, doncs mira, que se queda ahí. Fina volia llevar-lo, però el seu home t'ha atornillat. No passa res. Germanor, batisque. Pilar, carinyet, a veure. Acceptarem Germanor, així volem. Vinga, a veure. Què faríem ara? Ara se pique. Mireu. Ara tal qual en les mans, se va apretant, hasta fer-ho duret. Home, claro que sí, fem-ho. Apreta. Prova. Ai, que gust. Està calentet. Ai, que gust, dona. Tinc les mans netetes, les hem de netejar, Pilar. També t'he llevat igual que tu. Molt bé, les acabem de llevar. Clar, i l'hem de desfer. Sí, I ara què faríem? I ara ja el que farà ma mare anirà apretant-lo i deixant el que és el suero, que queda una part, i el que és la collada a l'altra part. Ai, això és terapèutic, Pilar, això relaxa, I molt. Home, a veure... Quan havíem de fer una vintena, no relaxava tant, veritat? Quan anava que fer-te no relaxava tant. Quan en teníem per fer, no teníem tantes ganes de fer-ne, no? Conta'm, perquè tu qui t'ha ensenyat a fer este formatge, mentre veiem com està... A veure, jo això ho he vist des de xicoteta. A ma casa érem masovers, han viscut tota la vida al mas i els meus pares ho han fet sempre. El que passa que en principi ho fem solo per casa i van haver uns anys, allà pels anys 80, que ens vam dedicar a fer-ne per vendre. I entonces ne fem més, claro. Però, Pilar, estàs escorrint-lo així en les mans. Ara sí, però després lo ficarem ahí. Estem veient vídeos antics vostres també que heu enviat. És que així se fa per a que no s'escapi, quan la fiques així al molde, a la freitera, si la fiques quan no està apretada, se te'n va per fora i se'n va pel plat. Este molde quants anys té? Ui, jo no ho sé. Mireu que està grapat. Sí. Això és de fusta, jo què sé, ma mare potser sap. Pot tindre... 150 anys. 150 anys? No. Doncs bueno, 100. No, menys. I una vegada això ja està escorrit, què faríem, Pilar? A veure, què faríem ara? Ara ja ho ficaríem dins el molde, no? Apreta un poquet així en les mans i ara ja el molde. Mireu, ahí. I ahí se pica un poquet i se va apretant. Esta llet, en este cas sí que es compra, però antigament vosaltres teníeu ramat i ho fèieu amb la vostra pròpia llet. Sí, teníem ramat d'unes 200 i pico d'ovelles i tenies que anar a munyir-les primer i després ja, doncs mira... Això no té més misteri que llet, amb quall, amb el cardo ixe, que això m'ha paregut curiosíssim. Sí, no té misteri. I deixar-la al sol? Al sol o que estigui un poquet calenteta. Si no, al sol, posar la brotada del foc o algo, però... Sí. Espera, que vull fer-lo jo. Ai, volia fer-lo jo. M'he fet a goig, Pilar. Aguanta el micròfon. Vale, va, ara tu faràs. I això, i ves contant-me, Ara t'entrevistaré jo. Molt bé, vinga, vols fer-me preguntes? A veure, no, s'aplastaria així ben aplastadet, veritat? Sí. I ves posant-lo, te'l deixes així i vas ficant el que queda. Clar, el caldet este no s'utilitzaria per a res, això seria per a tirar. No. Això després se bull i és el brull.
El brull. El brull. Requesón? Requesón. Sí. O sigui, aprofiteu tot. Sí. Diguem, el formatge és en la llei crua i després, si bulls el suero, és el que fa el brull. Ai, i vostè què recorda, Pilar? Vostè què recorda de la seva infantesa? Ai, llevem tot el líquid, veritat, ho escorrim bé. És que jo, quan era més jove, no n'he fet a casa meva. No, i a vostè què li ensenya, Pilar? Bueno, per dependre sí que n'he fet, però n'he fet molt poquet. Sí. Però després que estàvem ja, que ens havíem casat, sí n'he fet. Clar, Quan les xiques ja eren grans, de menudetes no, perquè no podia. Quants formatges heu arribat a fer, Fina? En un dia una vintena. En un dia una vintena. Una vintena? Sí. Els veníeu i tot? Sí. Vale, Es i venien. Això ja estaria. Sí. I No, ara què? ara tindries Ja no que ho estar... girem? Si el vols girar, pues girar, però no estaria per girar encara, eh? Ah, no? Tindries que apretar més rato. I quan se gira? Saps què passa? Que per les dues freiteres falta un poc de collada. Bueno, però anem a Tindria que girar-la, estar- a veure, perquè a mi Però- és més bé, saps? Sí. Perquè, Tu ara pega-li la volta La i suerte del veuràs com ja principiante. tindrà les marquetes fetes. Vinga, com si A la fos mà. un flan, com si fos un flan. A veure. 1, 2, 3. A veure, No ix. però perquè ha agarrat aire, ha fet 8. I ara què? És que he fet la mà, en la mà. Hola! No t'ha eixit molt bé, no t'ha eixit molt bé. Espera. No t'ha eixit molt bé. Ai. Claro, perquè ha fet 8, és que li fan falta forats, com el flan que li fes por a ells. Per Ta mare darrere. carnicera, Ens Joaquina, Això és que estarà n'has fet molt contenta, pocs, eh? Jo Berta. crec que és que n'has fet molt pocs. Ja veuràs com el de ma mare li serà millor. Estarà Mira quina Ma tal. mare no fa formatges, Ferran. Joaquina, ja, però els ven. Mare, Però però els estarà ven. bo, estarà bo. Estarà bo, sí. Estarà bo. Veus? A veure, vull que ho gire vostè, a veure, Pilar, a veure si... Hola. És que és complicat, de Clar, veres. clar. Este formatge ja és altra cosa, i el resultat seria este. Mireu, Ferran Maria. Veure, Molt bé. com Este l'ha ha fet este matí i ja està fet ahir, sí. I si podem tallar-lo? Podem Sí, obrir-lo? sí, Vale, pots vamos a obrir-lo. pegar-li un tallet d'este formatge. I com faríem el brull? Com se faria? El brull ara seria posar això a bullir i a mesura que agarre temperatura se va espessant i fa com si fos a travegar formatge, però molt ja bé. no és formatge, sinó brull. I el brull en què me'l mengem? Jo estic tallant-lo tot, per provar-lo tot, perquè ja Pues, que ho mira, feu- el mel és boníssim, el mel. Vale, Així està pues la anem a mel. preparar-lo. Sí, A una veure, tostadeta amb mel. Prepara'm una Te preparo una tostadeta. A ti tostadeta? t'agrada, Ferran, Maria, el brull o què? O per el formatge favor. fresquet? A mi m'encanta. És molt saludable, és fit. Tot- Tu que eres tot mos fit, apanya, Ferran, tranquil·la, que bon, tot mos bon, apanya. Som fits tot. No li fem gestos. Mira. No, Això però li va posar especialment una miqueta tixa de mel. tovalló. Ai, Sí, La ese mel és del el bo. terreno. Sí. Mira. I això una tomaca Ai, també, en codonyat ai, també. Que bo. Això està riquíssim. En codonyat. El codonyac, mel, mira, Ferran, molt aquí bo tenim codonyac també. El codonyac és més bo en el... A veure. Ara en faré una de codonyac. Molt En bé. ese punt dolç, Això ese està- contrast, que bo. Està boníssim, Ara una d'esta. Berta també Està berenar, boníssim, perquè són eh? Berta. les 5:34 de la vesprada. Hora Hora de de berenar. Aprofite, claro, ja aprofite. Hola, boniu. És que no en dirà molt, en dirà poquet. I ja que el tenim... Està bo. I vostè se va quedar allà apretant tota l'esprà, Fina? Ai, Pilar? Un ratet i abans. I ho he tornat a ficar dins perquè quede millor. A més que s'ha de fer i s'ha de tornar a girar encara. Molt bé. Pues seu ara sí que treball. sí, xiques, amb una miqueta de codonyac, Ala. boníssima. Estem treballant, encara que no ho parega, estem treballant. Sí. S'ha de menjar. Clar que sí, hem d'alimentar-nos, Pilar, que fa molta calor. Sí. Fa molta calor. Que bo. Que bo. Ha d'estar bo, Però veritat. el brull també està bo, eh? Sí. Tot està bo. Està espectacular. Ara, Ferran, te portaré este, ¿vale? Ese pa tu, ¿vale? Ferran, A veure si és Maria. veritat, perquè això, mira, Gràcies, ja tinc el sopar arreglat, gràcies, Berta, perquè tinc les magdalenes de Nerea, del fort tradicionals, un poc de formatge de casoleta, un poc de tomaca, d'esta bona del Perelló, m'encanta. tallaeta, un poc d'oli llorengà, i ja tenim el sopar lleugeret i boníssim. Una idea. A mi Abans de se que- m'ha oblidat i tot el quadre del Real Sí. Madrid, ja, en tot això. El Ja que a part de formatge, l'atenció que vol, el formatget, sí. i quantes coses i quina gent més meravellosa estem descobrint al Portell, perquè estem fent també aquesta radiografia